Bé, doncs estem amb la Gessamí Boada, artista mataronina, que serà una de les integrants del cartell del Posidonia Fest, festival de música que es farà a Mataró del 3 al 5 de setembre. Hola Gessamí, què tal, com estàs? Hola, Bernat, molt bé. Doncs res, volíem saber una mica, Gessamí, com, com has rebut la proposta de participar al festival i quines sensacions tens. Doncs tinc moltíssimes ganes perquè això m'agrada molt tocar a Mataró. És un lloc on em sento bastant a casa, tot i que em sento a casa a bastants llocs perquè m'he mudat molt, he viscut per tota Catalunya, però a Mataró tinc família, hi he viscut i és un lloc per mi molt proper. A més, jo sempre, bueno, el Maresme és casa. També fa molta il·lusió perquè ha estat una iniciativa del segell Microscopi, que és el meu segell amb el que jo publico les meves cançons i que m'han cuidat sempre moltíssim. El David Molló és la persona, és el meu mentor i que compti amb mi doncs, per un festival així em fa molta il·lusió. I també doncs, pel cartell que hi ha, no? És un cartellàs. Parlant amb l'organització, com ara tu dius, amb Microscopi, la seva idea és, d'alguna manera, convertir el Posidonia Fest en la cara de la música de Mataró, no? No sé si a tu també això et fa especial il·lusió, que sigui un projecte no només d'un any, sinó que la idea sigui de consolidar-ho a llarg termini. I tant, a més jo crec que a Mataró falten, no? Potser festivals i que és una ciutat amb molta població, però que potser no genera tants concerts o tanta activitat cultural com podria. I per tant això, moltes ganes. I el segell ja et dic, és que són la meva família. Jo que, bueno, et coneixo una mica més, sé que segurament que sigui al costat del mar, allà al port, també és un al·licient que et fa especial gràcia, no? Explica'ns una mica per què i per què és el que t'agrada tant del mar. Jo he viscut molts anys a prop del mar i jo l'estiu per mi significa platja, no? I quan no hi puc anar estic bastant trista. De fet, he tingut èpoques de viure a la muntanya i em faltava sempre aquesta cosa, no? M'inspira també, com saps tu molt bé, a escriure cançons. Tinc moltes cançons que parlen del mar i, de fet, ara les últimes, bueno, els singles que he tret fa un mes, a mitjans de juny, els hem gravat aquí, els videoclips, al costat del mar, a Montgat. O sigui que jo i el mar anem bastant a la una. Parla'ns també d'això, del teu moment actual, de les dues cançons últimes que has tret. No sé com estàs, en quin moment et trobes i defineixos una mica els dos temes, de què parles. Bueno, jo vaig treure això, el meu primer disc el 2018, ara el 2020 vaig treure el meu segon disc, que es diu On començo jo, i al juny doncs, em vaig il·luminar i vaig voler treure dues cançons molt íntimes, molt petites, molt senzilles, que es diuen sota el títol de Silenci, i són dues cançons que parlen de la mort, d'acceptar la mort, i crec que arrel de la pandèmia doncs, és un tema que tenim més proper que mai, no? I que costa molt de parlar-ne i que jo crec que és sanador també. Llavors he volgut fer, doncs, no sé, transmetre com jo em sento amb aquest tema, amb aquestes dues cançons, que a més tenen dos videoclips. I, vull dir, tenint en compte el tema, no? Saps que és una aposta arriscada, no? Perquè a la gent a vegades li costa consumir o afrontar coses que tinguin a veure amb algo tan negatiu i que sempre evitem com és la mort. Per què una mica ho has decidit encara cap aquí? És que, bueno, van sortir així. A mi les cançons em surten, no? És com si no les escrivís jo i jo fos un canal i passen, és una mica hippie, però passen a través meu, no? Bueno, tenia la necessitat de treure-les cap enfora, de compartir-les amb el món, i sé que són cançons que no sonen a la ràdio, que no són gens mainstream, que potser molta gent no les escoltarà, però que la gent que ho escolti realment, espero que els hi arribin. Creus que també d'alguna manera és necessari connectar d'altres maneres amb la gent, no tant de la forma doncs, més comercial o més fàcil? Sí, de fet, jo sempre he fet les cançons que m'han sortit de dintre i potser per això doncs, no he arribat a segons quins cercles, perquè doncs, no he intentat buscar una fórmula de fer un hit o de fer no sé què, sinó que sempre he intentat ser molt fidel al que em sortia, no? Amb les conseqüències que això pugui tenir. Però crec que bueno, són com semilles, com es diuen, bueno, com anar plantant, no? Llavors, no? Llavors,
Exacte, llavors que després van creixent, o sigui que jo molt satisfeta i de fet ja estic preparant temes pel tercer disc i ganes ja de començar amb la producció i de tornar Bueno, és que és tot, no para això de la música. Vale, doncs explica'm algun secret que ens puguis revelar del futur de Jessep i Boada. Alguna petita píndola, no massa, eh? Que segueixo escrivint amb els 3 idiomes que sempre faig servir, que són el català, el castellà i l'anglès, perquè no hi ha manera que em decideixi per un i em sento còmode amb els 3, així que crec que hi haurà temes en els 3 idiomes. Molt bé, molt bé. Molt bé. Bueno, perquè també la gent, doncs, el públic en general, no? Sàpiga una mica com és el dia a dia d'una persona que es dedica a la música. No ho sé, explica'ns com és el teu dia a dia i quantes hores implica saber de fer una cançó, una sola cançó. Una cançó pot trigar una hora o pot trigar 3 mesos. Això va com va. De fet, diumenge passat estava una mica agobiada i trista i per diversos motius i vaig fer un tema amb això, en una hora i mitja i el tinc sencer, ja el tinc acabat. No? Això no passa sempre. Hi ha vegades doncs, que te sentes al piano i fas una estrofa i un altre dia fas la tornada, no? Però jo soc ser bastant això, bastant ràpid. El tema, després hi ha la producció, no? Quan et poses amb l'ordinador o a tocar-ho amb els músics, aquí ja et pots estar molta més estona, però el que és el naixement de la cançó, en el meu cas, sol ser bastant ràpid. I sé que el sector de la música i de la cultura, doncs, i més amb la pandèmia, doncs, ha estat bastant tocat. Com ho has viscut tu i una mica si ja noteu una certa pujada cap amunt? Sí, jo de fet l'estiu passat va ser bastant dur perquè vaig fer potser 2 o 3 concerts. De fet, l'últim que vaig fer va ser a Mataró, precisament, al Nosaltres Fest, i va ser molt, molt dur. Econòmicament, sincerament, econòmicament va ser molt difícil i emocionalment, perquè jo porto 10 anys ja dedicant-me a la música en directe i de cop no tenir l'oportunitat d'estar en un escenari psicològicament és molt, molt estrany, no? I, bueno, el Nadal també fatal, tots tancats a casa, i ara que sembla que tot s'està activant molt, de fet estic fent moltíssims concerts, estic molt cansada, molt contenta però molt cansada, i ara sembla que volen tornar a tancar coses que ja veig que estan anul·lant i espero que parin d'anul·lar concerts, si és que la situació ho permet, no? Però jo crec que es poden fer. No ho sé, ja es veurà, es anirà veient, però espero que això, que la cultura... Jo no vull dir que sigui segura perquè és segura com qualsevol altra activitat, no? Al final, vull dir, el risc està allà, però si es prenen mesures, si es fa bé, crec que val la pena seguir-ho fent. Parla'ns d'aquesta incertesa que sentiu els artistes músics, que segurament en altres sectors no la sentim. Com la afronteu vosaltres, no? El pensar, no sé si tindré concerts el mes que ve, com es viu això en el dia a dia? Perquè al final, encara que t'hi acostumis, es fa difícil, no, també? Sí, això és la vida sobretot dels artistes que no estem a primera línia, que planifiquen amb 4 anys vista, no? Ja saben quina gira faran, ja saben quin volum de feina tindran. Els artistes així més petits anem bastant al dia a dia i de fet de cop et surt un bolo la setmana que ve, per tant està molt i per això jo ara m'he trobat una mica desbordada perquè no m'ho esperava i de cop 5 concerts en una setmana, no? Dic que super contenta en aquest sentit. Però això és aprendre a acostumar-te a viure molt això, el dia a dia, carpe diem, i intentar no crear massa expectativa tampoc, perquè llavors et pots emportar xascos importants. Per què vas decidir tu apostar-ho tot a, vale, la música és el meu món? O sigui, perquè és una decisió que també entenc que és, en certa manera, valenta, no? Perquè no és... Malauradament, el país on som potser no és com altres, no? Potser més als Estats Units, on hi ha una indústria com molt més forta i hi ha molta més oportunitat i finançament ràpid, no? Sí, o inclús a Europa, no? Per exemple, a Noruega tinc constància doncs, de que es potencia molt més la música a les escoles, les arts, i hi ha molt de recolzament des de les institucions. No? Aquí és bastant... ja t'apanyaràs,
saps? I realment invertim una quantitat de diners que no recuperem. O sigui, és com anar invertint tota l'estona, no? Jo, no sé, va haver un moment que vaig sentir molt clar que aquest havia de ser el meu camí, que havia de cantar, que com jo em sento quan estic a l'escenari no ho sento enlloc més. I per mi això va ser molt revelador i des d'allà vaig anar posant-me com a objectius, vale, el proper pas vull que sigui aquest, vull anar cap allà, vull fer això, després pum, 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 taller de músics, SMUC, primer disc, segon disc i ara tercer disc, no? Resum una miqueta. Què ha canviat de la Gessamí, no sé, que estava al taller de músics a la d'ara, a nivell musical, tant d'estil com de, no sé, inclús manies que tenies del principi i ara fas totalment diferent? Potser sóc més oberta a nivell d'estils musicals. Vull dir, sempre he escoltat música molt variada, però cada cop intento simplificar més i me'n vaig a música potser, no vull dir comercial, però potser més senzilla, no? Abans escoltava molt jazz i és el que et fan estudiar a les escoles i és una gran escola, s'aprèn moltíssim amb el jazz, però cada cop escric coses més senzilles, inclús això, amb 2 acords et faig una cançó perquè intento anar com més a l'essència, no? Crec que he guanyat molta confiança a l'hora d'escriure cançons i d'anar traient bloquejos a l'hora d'escriure i crec que és una part que potser no s'ensenya gaire a les escoles i que crec que estaria molt bé potenciar, que és aquesta, la capacitat de crear una cosa nova i d'escoltar-te i dir, vale, què vull dir, no?, amb aquesta música. A vegades et fan fer exercicis simplement per fer com si estiguessis fent matemàtiques, no? I crec que falta la connexió doncs, amb les emocions i jo també dono classes, no? Ara he estat fent com un casal d'estiu de música i hem fet una cançó amb el grup dels grans, que tenen 10 o 11 anys, i en 4 dies hem compost una cançó sencera i l'han fet ells, la lletra, no? Llavors crec que això és superguai. La part creativa crec que s'ha de valorar més. Ara volia comentar això, no? Com que jo també sé que fas de mestre, fas classes i tal, com veus als teus alumnes? Detectes també una certa por en apostar per la música o, no sé, des de la posició de docent, què creus que fa falta i com veus la situació? Em fa pena que, per exemple, hi ha alumnes que tenen molt potencial i que veus que els agrada moltíssim i de cop i volta els pares decideixen desapuntar-los perquè han de fer vòlei, no? O han de fer natació, que em sembla molt bé fer esport, però no veig com una cosa pot ser incompatible amb l'altra i que si hi ha un nen que realment la música és que és com una atracció, no? Si vas cap allà, no li treguis això, no? Llavors crec que falta una mica de serietat o de pensar que realment això pot ser una feina també en un futur. Jo quan vaig acabar l'institut volia estudiar teatre musical i des del col·le em van dir no, allò que has de fer, tu has d'anar a la universitat, que és el que toca, no? I jo resignada, doncs vaig anar a la universitat i al final vaig acabar la carrera, però jo no vaig voler dedicar-me a això. Vull dir que intentem deixar una mica més lliures als nens i als adolescents que tirin pel camí que realment vulguin, sigui la música o qualsevol altra cosa. O sigui que tu per exemple, estaries a favor d'adaptar els currículums dels instituts i batxillerats i tal, i que si es detecta un talent i unes ganes molt fortes amb cert tipus d'alumnat envers la música, que hi hagin eines perquè puguin explotar al màxim això, no? Clar, amb la música com qualsevol cosa, no? Sembla que tots hem de ser iguals i tots hem de passar pel mateix camí i cadascú té unes habilitats o un potencial i trobo que no acabem d'explotar això, no? Parla'm també de com et cuides tu la veu, perquè això potser també és un tema que el públic en general no sap, clar. La teva màquina de treball, d'alguna manera, és la veu, no? Què fas i una mica quines són les pautes o recomanacions que dones? Això és molt personal, vull dir que cadascú té la veu que té i sap com s'ha de cuidar una miqueta, però el més important és no cridar, beure molta aigua i tenir tècnica vocal, perquè si no tens tècnica et pots quedar fònic bastant ràpid, que és el que em va passar a mi al principi de cantar, que cantava així una mica a lo loco i em vaig fer mal i per això després vaig anar a logopedes, i rehabilitació
I per mi la tècnica és superimportant. Llavors jo tinc els meus aparatos per fer escalfaments, els meus exercicis i les meves rutines i intento fer bastant per mantenir, perquè al final és un múscul també i necessita gimnàs. Tornant cap al Posidonia Fest, cap al festival, no sé, com t'imagines el teu concert i també, bueno, si em pots parlar una mica dels teus companys i companyes de cartell, què penses i què t'inspiren cada un d'ells, bueno, una mica això. Em sembla que el divendres hi ha el Pau Vallvé, no? I Cine Núria. El Pau Vallvé soc superfan. Crec que té un estil supercaracterístic que l'escoltes 2 segons i saps que és ell. I això és brutal i costa molt de trobar. I crec que ha trobat la seva fórmula. I a més fa unes lletres brutals, supercrítiques, sempre m'encanta. Cine Núria els vaig descobrir a Nosaltres Fest perquè van tocar just casualment abans de nosaltres i vaig flipar, dic, i aquests d'on surten? No es coneixia de res i em vaig fer fan aquell dia. I dissabte sé que hi ha la Maria del Mar Bonet, que bueno, és tot un referent, no?, de la música catalana. I no sé qui més hi ha abans. La Lia Sampai, ja. Vale, Lia Sampai sé que està al mateix segell, però encara no tinc el plaer de conèixer-la, així que no puc opinar massa. I bueno, la Txell Sust és una gran, vull dir que és una gran cantant, cantar abans d'ella és tot un honor. I a mi m'acompanyaran doncs, el Quim Isagi, que és el teclista, amic, productor dels 2 discos i de tot el que faig, i vindrà el Pep Terry Cabres, que és el bateria també increïble, top. I es pot avançar alguna coseta de què cantaràs o és molt secret encara? No, bueno, farem els temes del primer i del segon disc i potser algun nou, com encara queda, no està del tot planificat això. Però veniu. Vale, doncs ja està, Gessamí. Ha sigut un plaer compartir aquesta estoneta amb tu i res, ens veiem tots al Posidonia Fest als teus concerts i als de la resta, vale?